Doncs comencem. Moltes gràcies a tots per haver assistit a la nostra cita per a fer una roda de premsa. El grup municipal socialista, davant de la participació de Gandia en Fitur de la setmana que ve, ha demanat per diferents vies la convocatòria del Patronat de Turisme. Per exemple, el dijous passat al plenari de l'Ajuntament ho vam demanar, vam fer un prec, i el divendres de matí ho vaig fer també per registre d'entrada. El tema principal que tractaríem en aquest Patronat de Turisme, per suposat, seria la participació de la nostra ciutat a la fira i l'oferta turística que anem a vendre sobre la ciutat de Gandia en la mateixa. Opinar és una acció saludable i escoltar també. Deixar opinar als implicats, al sector, a la societat, als diferents grups polítics, en els foros de participació, en les comissions, en els patronats o en les empreses públiques, ha de servir al govern per trobar el camí de l'encert. Vull recordar que aquest govern va continuar amb l'estructura de la legislatura passada, on els temes de turisme se tractaven al Patronat de Turisme, que era una empresa dins de les empreses públiques, a Gandia ProTour. Gandia ProTour va ser el foro de participació fins que el senyor Torró va expulsar al sector tornant-los les accions que tenien en el mateix. Després, com tots sabeu, Gandia ProTour va desaparèixer com a empresa. De fet, totes les empreses han sigut, de moment estan parades i han desaparegut, i quedava com a únic foro de participació el Patronat de Turisme. Tot i que hi ha molts temes a tractar ja d'aquesta campanya del 2012 que no s'han tractat, i tot i que en moltes ocasions, tant el nostre grup com l'altre grup de l'oposició, el Bloc Verds Compromís, hem demanat la seva convocatòria, i tot i que l'alcalde en setembre va prometre que reuniria el Patronat de Turisme, en aquesta legislatura encara no ha sigut reunit en cap ocasió. Enguany ens vàrem tindre, per exemple, que enterar que anàvem a fer obres de contenidors a les juntes de districte, o ens vàrem tindre que enterar del plec de condicions i el vam tindre que llegir quan ja estava publicat a la web de l'Ajuntament, o vàrem veure el projecte de xiringuitos en demarcació de costes, ni siquiera dins del marc de l'Ajuntament de Gandia, quan estava en període d'exposició pública per a ser aprovat. Ens vam tenir que enterar del Mare Magnum quan ja estava publicitant-se i estava a punt de començar, i com no, ens vam tindre que enterar de l'esperpent del Gandia Shore quan pràcticament estava ja preparada la seva emissió per televisió. Creiem que aquesta no és la manera de procedir ni de treballar, i per això el grup municipal socialista, davant de la participació de Gandia en Fitur de la setmana que ve, torna a demanar la convocatòria del Patronat de Turisme com a condició per a que el nostre grup i el nostre partit polític forme part de la delegació que eixirà de l'Ajuntament de Gandia a la fira. És a dir, la senyora Lidovina Gil i jo, com a representants del grup municipal socialista, pujarem la setmana que ve a l'autobús amb la delegació oficial de l'Ajuntament si abans s'ha reunit el Patronat de Turisme. Si no, no formarem part d'aquesta delegació. Nosaltres creiem que anar a una fira no és sols formar part de la foto de família, i més d'una família de la que hem sigut expulsats. Per tant, això no és una amenaça, això és l'últim prec que li fem al govern de Gandia per a que ens escolte i per a que torne al joc de la democràcia de la que ha volgut baixar. Este govern ha trencat amb una tradició, una norma democràtica on, malgrat no compartir el projecte o els continguts, l'oposició sempre havia tingut l'oportunitat d'opinar i dir la seva. Per tant, aquest és l'anunci que fem. Esperem que el govern rectifique. Si el govern rectifica, si respecta a aquesta institució, a tots els membres que la conformen, al sector i a la resta de la societat, nosaltres anirem a Fitur i també rectificarem de la nostra postura. Però si ells no rectifiquen, nosaltres no legitimarem ni beneirem la participació de Gandia en Fitur sense conèixer els continguts participant en aquesta delegació.
Al prec que li vaig fer al senyor Víctor Soler, que feia d'alcalde accidental al plenari de l'Ajuntament del dijous passat, en el que li pregaven exactament això, que reunir el Patronat de Turisme per anar a Fitur, el senyor Soler em va dir que no anaven a reunir el Patronat de Turisme i que si volíem anar, que anàrem, i si no, que ens quedàrem en casa. Doncs això és el que no ha fet. Si no reuneixen el patronat i no respecten les normes de la democràcia, nosaltres no participarem del seu joc. I també m'agradaria fer una al·lusió